¿Cómo està? Chocolate conta la història de José Esteves de la Concepción, un nin que va viure i morir amb estranyes circumstàncies a la Mallorca de finals dels 70 del segle passat. Pertanyia a una família de gitanos portuguesos, la capa més baixa de la societat en aquella època, i encara així va tomar totes les barreres socials que vos podeu imaginar. Va participar de la lluita ecologista més important d'aquells anys amb en Miquel Barceló, per exemple, l'artista, va cantar amb en Joaquín Sabina, va conèixer Kevin Ayers o David Allen, els poppers de la psicodèlia que en aquella època vivien a Mallorca, i tot això gràcies a la seva veu, cantava com els àngels, i també al seu carisma. Vos agradarà aquesta història si vos agrada aquella època de revolucions encara per fer, de causes perdudes, si vos agrada l'univers de Mark Twain, de Charles Dickens, les històries dels nins prodigis com en Joselito, el Zelig de Woody Allen, vos agradarà si vos agrada el teatre i les bones històries, en definitiva.